Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgo. Avui hem vingut fins a Castelló, però no Castelló de la Plana, sinó la Masia de Castelló. I és que durant aquest mes de setembre, durant alguns caps de setmana d'aquest mes, ara concretarem, celebra aquí el pessebre dels Estels, que és ni més ni menys que un dels pessebres vivents més grans i més reconeguts de tot l'estat, pràcticament. Per parlar sobre això tenim aquí el Santi Nomen, el president de l'associació Masia Castelló. Bona tarda, Santi. Molt bones tardes i benvinguts a la Furgo, aquí, a Masia Castelló. Molt bé, moltes gràcies. Doncs explica'ns una mica què és el que podem trobar aquí en aquest pessebre vivent. Bueno, és un pessebre vivent que tot l'estat és aquí al sud de Catalunya, no? Que és un referent de pessebre vivent perquè hi ha molts actors, basem uns 380 actors que venen amb els 4 dies, tenim unes 48 escenes, bíblic no és molt, hi ha dos o tres escenes bíbliques i a més representem un poble basat de fa doncs, 80 anys enrere, no? Llavors hi ha oficis antics que algun s'ha perdut i algun encara funciona, però doncs estan aquí representats. Això ho ha fet gent del poble, gent que portem 27 anys, i això ho va fer doncs, la gent que encara havia fet aquests oficis i ara ho fan els seus fills o els seus nets, representen aquests oficis. Clar. Com va sorgir aquesta idea, dius, de que de la gent d'aquí del poble i de la gent que feia aquests oficis, però quins són aquests oficis i com va sorgir aquesta idea i com us vau organitzar per muntar tot això, que no ha de ser fàcil? No, bueno, això va sortir d'una festa que fèiem aquí dels Quintos. El poble de Masia de Castelló estava tot abandonat, havia caigut doncs, a l'abandono, i llavors una colla, doncs clar, jo ja tinc 50 anys, doncs fa 27 anys, en teníem 22, 25, hi havia nois de menys edat, i vam començar a llimpiar-ho, a descobrir, a indagar, a veure què passava, i durant tot aquest procés, ara estem en el procés de consolidació i amb aquesta consolidació hem vist que ja té una estructura de poble, llavors dins de totes les parcel·les o cases que hem restaurat doncs hem fet una mica el pessebre, doncs, no? I també tenim, durant l'any fem activitats culturals, bueno, fem diverses coses, no? Llavors el tema va ser això, de que hi ha nit, no? De festa, de molt jovenets, i vam dir que es podia fer un pessebre vivent. I a partir d'aquí doncs, és l'eina del fil conductor i l'eina de que gràcies al pessebre podem fer tot l'any activitats aquí dalt. No? Doncs, gràcies a la gent que ens ve a visitar, més els voluntaris que estan tirant això, podem recrear i fer coses durant tot l'any a Masia Castelló. Fem activitats doncs, a l'estiu, a la Rústic Festa, coses, camps de treball, des de la Generalitat, bueno, fem activitats durant tot l'any. No? I això és el motor, no? Econòmic que ens dona i és l'empenta, no? Que podem tirar endavant el poble. Clar, perquè comentaves ara de la gent que treballeu aquí, comentaves també de voluntaris, precisament això, com qui munteu l'associació, però qui sou l'associació per muntar un esdeveniment d'aquestes dimensions cal molta gent, com va això? Sí, és una mica complex, però que a la vegada jo sempre dic que és una manera de com els castells, no? Que necessites molta gent per poder, que tots apreten el lloc on hem d'estar, perquè si no tinguéssim aquesta gent, gràcies a ells no podríem fer un pessebre tan gran, no? Llavors, doncs aquesta, fem durant 2 mesos o 3 abans, fem tenim com els Excels famosos, no? Tenim a la gent una mica ja controlada, llavors un no pot vindre un dia, l'altre ve un altre dia, i ho anem tapant i ho anem fent, i llavors hi ha un esforç humà total, no? Un, dins de l'associació doncs, del projecte en si i de pessebre, de tirar endavant això, més quan tu agafes el telèfon, tots els voluntaris i els actors estan bueno, encantats. De fet, enguany, em sembla que és dels grans dies, grans pessebres que hem tingut, tenim més col·laboradors, no? I actors. Vull dir que això vol dir que és la pressió que sempre dic jo, no? Que és una pressió que ells te pressionen a que tu estiguis al peu del canó, més la pressió econòmica que necessites perquè tot el conjunt de la Masia de Castelló funcioni, no? Bueno, és un repte que cada vegada et fas més gran, però veus que la joventut i que tothom va tirant enrere, no? Allà en van, no? Llavors vol dir que això té dies, no? Té recorregut.
Clar, un pessebre, que de quina quantitat de gent estem parlant aproximadament que rebeu aquí en aquest poble durant els 4 dies de cap de setmana que es fa? Sí, bueno, comencem això, fem el 6-7, i llavors el 14-15, i llavors el que fem és... Normalment, ara últimament estem als 6.000. Llavors això és un repte molt gran perquè cada dia venen uns 2.000 persones, no? Hi ha dies que venen 2.000 i alguna cosa més, i hi ha dies que venen doncs 1.000 i alguna cosa menys, no? Llavors aquest balanç és el que ens aporta doncs, que la gent li agrada, els encanta passar doncs, el recorregut. Des de la pandèmia l'han fet guiat, no? que va tot amb un recorregut que la gent no es perd, que abans entraves en un poble com si visitessis un poble i la gent es perdia, es deixava coses per veure, i ara des de la pandèmia, el bo de la pandèmia, vam veure i d'això de fer un recorregut. El recorregut no s'aporta que la gent en una hora i mitja pot veure el pessebre, pot veure totes les escenes, i llavors això també ens porta una mica doncs, de seguretat dins del pessebre, ho tenim tot com una molt més ben controlat i clar, estem dalt amb una muntanya, amb un cim, no? Tot l'encant aquest del fum, dels focs a terra i dels nens corrent pel carrer i això doncs dona aquesta... A la vegada es veu com una cosa molt normal, però que des del darrere hi ha tota una complexitat, no? De control, de que la gent doncs, està... Hi ha molta gent darrere que està funcionant això, no? Ja, i va, explica'ns una mica més concretament què és exactament, quins oficis dels que comentaves abans podem veure, quines decoracions, com explica'ns, concreta'ns una mica. Bueno, doncs enguany, per exemple, hem fet cada any, normalment el que fem és fer algun ofici més, perquè clar, normalment els pessebres tota la vida doncs, vas i els veus sempre igual. En canvi, com això té molta vida, el pessebre el nostre no és estàtic, no és bíblic, el nostre és que tu pots anar a fer el recorregut i cada imatge o cada moment que passes pel recorregut el veuràs diferent. I llavors, enguany, per exemple, hem fet el forn de tauler, que ha sigut una història que feia ja 3 anys que anàvem al darrere, i hem trobat una gent de Girona que ens han baixat a muntar durant els camps de treball d'aquest estiu, i això representarà com ficarem llenya, farem la rama, no? Que és quilòmetre zero tot d'aquí i tal, i llavors dalt ficarem, el primer cap de setmana representarem com es prepara el forn i el segon cap de setmana hi ficarem foc. I veurem com se feien les teules d'abans o els cairons de les eres. Llavors, bueno, això era un projecte que feia molt temps que anàvem endarrere, perquè nosaltres aquí a la Masia Castelló durant l'any creiem que això ha de ser un laboratori cultural. Llavors, és una eina perquè la gent pugui vindre aquí a fer activitats de ceràmica, no? Llavors, anem sempre ficant coses d'aquest tipus. Hi ha l'arbolari, hi ha el cadiraire, hi ha el cadiraire amb dues maneres de fer, amb el fil i amb el, com una llata, no? La gent que fa llates, ceràmica, bueno, no sé, els moladors, hi ha diferents... un forn de pa, és que clar, però la gent el que veu és que com fan activitat, no? És com a molt diferent i llavors té aquesta vivència. Pels nens està molt bé perquè hi ha molts animals, tenim, jo sempre dic que tenim un top d'animals, tenim cavalls, cabres, bocs, bueno, tenim ovelles, tenim de tot, i llavors això als nens això és molt didàctic i coses que veuran també és molt didàctiques de fer, no? Fan llana, no? També com fan el fil, i és una cosa que la gent els hi atreu. I llavors tot això dona aquest joc que els senyors grans, per exemple, que havien vist aquests oficis, també s'emocionen, no? És com una cosa, un pessebre de familiar, que des del petit pot veure i s'ho pot passar bé. El que ara estem a les pantalles, doncs això no ho ha vist mai, o al YouTube, no? I llavors el senyor gran que això encara ho ha tocat, no? I llavors, home, és com un lligam, no? Com molt, molt complex. Bueno, no complex de fer, sinó que és com molt lligat tot, no? I a mi m'agrada perquè és això, no? Dona un peu a que la gent s'ho passi bé una tarda. Molt bé, i ja per acabar, Santi, explica'ns exactament els dies que esteu, els 4 dies dels caps de setmana i també les entrades o com hem de fer per venir, si es compren aquí, online... Des de que vam fer això de la pandèmia ho hem fet per online
Llavors, a la Masia Castelló.cat estan allà reflexades, en portem unes 2.000 i algo, vull dir que potser sí que arribarem als 6.000, a veure què passa. Fem el 6-7, ho dic bé, 6-7, i llavors el 14-15. Llavors, els passes és de les 5 de la tarda a les 7 i mitja, i cada mitja hora entren 200 o 300 persones, i després això cada gust pot ficar a l'hora que hi vol vindre. L'últim dia fem un passe per gent discapacitada, que això també ens ho van proposar dins de l'associació, bueno, gent que estem dins d'allà, dins de l'associació, i estem, bueno, hi ha bona rebuda, i el dia 15, fem a les 4 i mitja de la tarda, ho fem un passe per ells sols, sense música, i perquè ho vegin i que estiguin, bueno, que ho vegin, i això crec que les associacions d'això els agraden molt, no? Llavors, el tema és que fem la inauguració el dia 6, venen els regidors i tal, i enguany portem amb unes, a les noies que fem un llibre d'aquí dels anys passats i cronològic d'aquí, i venen la Meritxell i la Cristina, i que ens faran una mica la presentació de l'acte, i llavors, bueno, doncs, cada dia doncs, és el mateix, no? D'entrar... Bueno, és que és bonic perquè... Bueno, ja no et puc dir, no? Però és bonic perquè la gent disfruta molt de pujar aquí de la Masia Castelló. Molt bé, Santi, doncs moltes gràcies pel teu temps i re, a vosaltres ja sabeu, els dies 6 i 7, 14 i 15 de desembre, la Masia de Castelló, el Pessebre dels Estels, un bon pla per passar un cap de setmana d'allò més divertit. Ens veiem en la propera furgo, adeu! Furgo a tope!